La història d'aquest club és molt simple, és una història molt modesta. Una persona que ara mateix no està aquí i jo, que eren veïns de la Olímpica, la Marcella, la Vella Nou, i els nostres dos nanos jugaven a futbol i se'ns va obrir i dic, per què no muntem un club? Parlant, des que vam dir, perquè ens muntem un club de futbol, fins que s'ha fet realitat aquest tema, però bueno, han passat moltes coses, i la veritat, totes molt maques i totes molt entretenides. Vam començar, van posar molt de moda la gent dels anys, i que contenien una sèrie de vicis estructurals que els hem eliminat. Esportiu, el meu club, esportiu, i l'Olímpica. El meu club, esportiu, Vila Olímpica. Blau i blanc, ocell escut, mal al mar. Si lluitem fins a l'últim minut, la victòria no se'ns pot escapar. Club esportiu, club esportiu, el meu club esportiu, Vila Olímpica. Tornarem a repetir l'impro.